l'hotel RH Bairen, en l'espa de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual. Estem en el magasin de Telesafor. Molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Avui tenim dues propostes que posem damunt de la taula. Anem a parlar concretament de llegendes i contalles de Gandia. Ese és el títol, el lema, de les visites guiades que demà dissabte i eh, en una segona cita va realitzar Emili Salfa en el context de l'oferta de la Universitat Popular de Gandia. Eh, és una visita guiada molt especial i molt particular, ja que està lligada a la història, el patrimoni i també amb la memòria oral i escrita. Així és que aquest serà el segon contingut del programa d'avui. El primer s'inaugura la primera cita en aquesta nova edició de Fira Mercat Gandia. s'ha inaugurat aquest mateix matí. Aulet Moda és aquesta primera oferta que es torna dur fins a la plaça Prado. I allà hem estat en la inauguració per a contar-los tot el que poden trobar allí durant tot el cap de setmana, durant tot el dia d'avui divendres, dissabte, matí, vesprada i diumenge, Pelmati comencé a la abertura de Fira Mercat Gandía a mesa primera oferta de Outlet Moda. Efectivamente ya ja acudimos a la primera cita que abrió la edición del 2022 de Fira Mercat Gandía. Como es habitual ya ja saben anima a recorrer algunos de los stands, de los expositores que formen parte de esta primera fira. Mercat Gandia del 2022 dedicada a l'aulet de moda, però la primera parada obligatòria amb la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja ha arribat el dia, ja està obert quan la gent estiga veient este programa i tot el cap de setmana disfrutar d'aquest espai dedicat a l'aulet de moda. A l'aulet de moda, sí. Jo vos convido a tots a que vingueu durant tres dies, a més que estem tenint un horatge fantàstic, la qual cosa podeu vindre passejant i res, així podeu trobar bueno, Ara ho veureu, però n'hi ha les millors marques a preus fantàstics. Perquè es tracta d'aprofitar, no és la primera aula de moda que, que poseu dins de la Fira Mercat Gandia, és aprofitar el canvi de temporada per a vindre a si trobar eh, la, la peça de raba que necessitem, complements a preus que val la pena aprofitar. Clar que sí, jo sí, de fet, eh, Aulet sembla l'han tingut en totes les edicions, la tindrem en la temporada d'hivern, la t... tornarem a tindre la temporada d'estiu, és, una fira que la gent li agrada, que els expositors la demanden sí. i els assistents també. Ah. Jo crec que, a més, que vindre així en un mateix espai, el trobar eh, varies o sea, varies tendes, vàries expositors, sí. eh, marques, eh, tipus de, de roba, més esport, més... Pues es de, es de, es... de, efectivament, de, de dona, de home, jo crec que paga la pena vindre. Sí. I vindre en família, a disfrutar el cap de setmana i a més estem en ple centre de, de, de Gandia, en la plaça del Prado, eh, això és fantàstic, vindre així, comprar i, i passar un bon matí vesprada perquè recordem, avui tot el dia, sí. demà tot el dia i diumenge pel matí. Pel matí, sí. Eh, obrirem de 11 a 2 i per la vesprada de 5 a 8 i mitja, avui sí. i demà i el diumenge sols pel matí de 11 sí. A, a dos. Ah, pues esperem que la gent aprofite eh perquè arranca ja estarem dimecada cada setmana puntuals a la cita a disfrutar d'esta de sí. Fira mercat de Gaudi de moda i enhorabona per la tasca. Molt bé, molt bé. N'hi ha que vindre a comprar més per menys diners. Así o que... I, I ajudar al comerç local, que sí. això és important. Per això, per això estem així, sí. Perfecte. Molt bé, gràcies. Sí, gràcies. A tu. Pues anem nosaltres a fer aquest recorregut, per exemple, ja que estem així, fem aquesta primera parada. Anem a parlar d'una botiga, d'una marca, que ja és habitual en Fira Mercat Gandia. Estroguet, sona, Tornemos a hablar a Marichu. Marichu, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, eh, arranca, es la, la apertura oficial de la edición del 2022 de América de Gandía, Todo un lujo estar aquí, aprovechar este cambio de temporada y comentaros un poco eh, qué es lo que nos traes aquí para que la gente sepa que pase el fin de semana por aquí, ¿y qué se puede llevar? Bueno, pues como sabéis, Estroguete es un habitual de la Fira Mercat, entonces aquí tenemos la, la sección de mujer y sección de hombre. Uh -huh. Aquí tenemos piezas de muy buena calidad, a muy buen precio, sí. ¿vale? Son... Uh, ...piezas de marcas muy buenas... ...que ahora hemos traído para que la gente las pueda ver... ...y las pueda disfrutar a un precio pues más bajito. Si sí, vemos precios 5, 10, 20 euros... Sí. ...abrigos y chaquetas con un 50%. un 50%. Sí, sí uh -huh. tenemos muy buena oportunidad... ...para hacerse con piezas de muy buena calidad a muy buen precio Así la verdad y sí aquí, aquí en el fondo eh, vemos también camisetas eh, para el verano que ya podemos ir eh, llenando el armario claro, a 9.95 eh, eh, son gangas me ha dicho sí porque además eh, son es un algodón de muy buena calidad es una marca danesa que llevamos nosotros y tiene muy buen resultado de hecho tenemos m, gente o sea nuestros clientes vienen año tras año a, a comprar las camisetas porque son una maravilla luego ah, tenemos cara. piezas aquí seguimos más de invierno de invierno claro tenemos piezas a 29.99 eh, luego tenemos últimas unidades de camisas a 20 euros. Bueno, pues fantástico. Luego cazadoras, acolchados también. Tenemos una variedad muy buena a muy buen precio. Sí, es cazadoras, acolchados a 29.95 que seguimos insistiendo, precios más que asequibles, sí. hay que aprovechar el cambio de, de temporada así es que animamos a la gente que venga aquí eh, Marichu, eh, Stroguet, gracias eh, por atendernos y a disfrutar de la feria. Muchísimas gracias a vosotros y, y hasta la próxima, sí. que habrá una próxima a ver, tú ya sabes qué es lo que dijo Laura nosotros cuando nos <laughs> inviten venimos gracias, gracias. gracias. chao seguimos otros eh, pero así por ejemplo haremos a pasar a este, a este costal porque esta última es de Thais eh, por ejemplo, así tenéis T'us marques, perquè así podem trobar bones marques i volem preguntar-li a una de les responsables, la tenim aquí, anem, Susana... Hola Susana, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, eh, tus marcas, estáis en esta primera fila Mercalcandía del 2022, eh, Coméntanos un poco porque aquí también tenéis ofertas que vale la pena aprovechar, ¿no? ¿Qué, pues ¿qué ofrecéis sí, aquí? Lo tenemos prácticamente todo al 50% y encima son marcas de, de, de Tommy, de Napapirri, de Polo, de Lacoste, Versace, hay de todo. Y tenemos también complementos, ¿no? Sí, algún, sí, tenemos alguna cosa también de complementos: guantes, bolsos, alguna cosita un poco de todo. A ver si hay suerte y sí, podemos cambiar ya de nuevo todos los escaparates. Es una buena oportunidad para renovar el armario, ¿no? Ah, buenísima, ahora sí. De hecho, yo creo que luego me voy a pasar por todos un ratito. Y ya, y ya aprovechar y comprar para mí y para y para la familia. Perfecto, pues muchas gracias y a disfrutar de Fira Mercargandia. Vale, muchísimas gracias, gracias a vosotros. Gracias. Eh seguirnos altres, eh, anar per exemple eh anem per Neper así, per este costat, passar per aquí mitge, perquè com deiem, són moltes les, eh, les possibilitats que tenim. Así, eh per exemple, eh seguim eh estem parlant de moda, de roba, roba i també joieria que tenim ací, complements, eh? per exemple, Miss Peblum, ací tenim Lucía i eh, Marian? Mariana. Pues, Mariana, perfecto. Bueno, eh, comentar-nos, eh, Miss Peblum, que eh, què nos ofreceix, eh, què tenim aquí en vostre, en vostre stand? Entre les dues, quina arranca? Jo mateixa. Nosaltres portem moda i complements per a dones de, que abarquen moltes edats. Tenim des de eh, xiques de 20 anys ah. fins a clientes de quasi 80. Ah que... <laughs> o sea, que bueno, portem... estils, estils diferents per adaptar-se a les edats i els gustos sí, de la clienta. Correcte, correcte. Ah, I un poc, no sé, comentem-nos perquè eh, tot a preus, estic veient així, 5 euros, 10 euros, 15, 12, són preus eh, que hi ha aprofitar no? Sí, nosaltres mos, sempre ens ajustem moltíssim en els preus, doncs mm. pues, bueno, al final per a que tot el món pugui mm, bé. aprofitar, aprofitar no? de, sí. i renovar l'armari. Exacte, així n'és. Tot és. això ve per el canvi de temporada, no? És un poc l'estratègia eh, que teniu els negocis de moda, aprofitar el canvi de, de temporada per a rebaixar els preus i ahir la, la, la clientela s'incrementa. Exacte, ah. Aixina, pues, renovar i mm, sobretot per això, perquè sí. hi ha les coses que ja s'han vist i que ah. entren coses noves. Perfecte. <laughs> animem a la gent que vinga, no? Home, per ah. supost, vos animem que passeu per ací, segur que es passeu una estona superbona i bueno, també dir que n'hi ha emprendetes que encara que són de, de temporada hivern les pots gastar en primavera. Llavors, és sí. hora de fer-se en els teus xollets. Sí. No n'hi ha que deixar passar aquesta oportunitat. Moltíssimes gràcies, sí, mi gràcies. Peblo, i que disfruteu de la fira. Gràcies. gràcies. Seguim nosaltres, per així, perquè molts, molts, ja veuen, està repleno cap ni una agulla en fira Mercat Gandia. Per exemple, La Petit Mumbai, Hola. volvemos a hablar. Muy buenas tardes. Buenos días, ¿qué tal? Bueno, eh, volvéis a repetir aquí. Eh, coméntanos, porque vemos que tenéis un espacio bastante amplio. Eso significa que teníais muchas cosas que, que traer. Eh, coméntanos un poco, ¿qué es lo que sí. podemos encontrar eh, por aquí, por este, por este espacio? Pues bueno, nosotros hemos venido con nuestras dos tiendas, que son Mumbai Clothing y La Petit Mumbai, que es nuestra ah. tienda infantil. Y bueno, pues eh, tenemos desde prendas de fiesta también, de nuestra sección para eventos, Ajá. complementos, nosotros hemos focalizado todo en cuatro precios. Para hacerlo más fácil para los clientes, 3, 5, 10 y 20 euros. Uh -huh. ¿Vale? eh, nosotros, cuando hacemos este tipo de outlet es mucho más sencillo, eh, sí, precios redondos claro. y precios únicos. Y bueno, la verdad es, es una que. Estrategia comercial, evidentemente. Sí, bueno, <laughs> para nosotros es, como te decía, eh, algo muy cómodo y creemos que para los clientes es más fácil Así también. Estamos viendo ahora los vestidos de fiesta, que es una eh, más de, de, de día a día, como hemos visto, pero aquí tenemos eh, vestidos de eh, diferentes estilos entre los que elegir, que, que es una buena oportunidad que, que se puede sí, aportar. Eh, eh, animo a, pues eso, a todas nuestras clientes, a todos a, a aquellos que quieran venir a vernos, porque hay verdaderos chollos. Claro. Además, de cada temporada de eventos y demás, mm. que pronto se acerca, hay, sí. hay cosas muy interesantes. Claro, y vestidos de, de fiesta, eh, de vestir, que decimos, a 20 euros, sí. eso no se encuentra en otro sitio que no, no. sea Fila Mercad Gandía, <laughs> en este caso de la mano de Mumbai. Y, eh, por ejemplo, aquí tenemos cosas un poquito más, más más desenfadadas, ¿no? Como de todo, eh, sí. prendas vaqueras. Bueno, mira, por ejemplo, esta chaqueta, Ajá. que es una verdadera joya, por 10 euros, de ¿10 60, euros. el precio original, o sea, estamos hablando ¿Sí? de un, una locura, de, de, o sea, un descuento, pues Así imagínate. <laughs> eh, pues nada, vemos, eh, animamos a la gente que se sí. pase por aquí. Bueno, también vemos aquí ya otras otras piezas. Sí, pues, sí eh, cosas, complementos de aquí. desde 3 euros, pañuelos Ajá. y demás, y luego, pues desde 5 euros, blusas, mirad, por ejemplo, esta blusa, Uh -huh. vale eh, para gastar empezar a gastar ya eh, por 5 euros me parece una super compra 5 euros sí. todo esto que tienes todo esto aquí. de aquí bueno y hay algún perchero más estamos todavía terminando de pagar sí, sí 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 porque el montaje ha sido una verdad, un verdadero reto sí. y pero bueno sí bueno, eh, que confiamos está. en que va a ser una temporada una, una edición muy muy interesante, muy interesante. Sí. pues nada a disfrutar del fin de semana porque sí. os queda hoy viernes todo el día sábado todo el día y, y domingo por la mañana también. así es que que la gent aprovechi el bon ambient sí, que el, el bon clima que tenem que veuen. Sí, ha concompanyat, ¿no? correcte, esperamos Perfecto. a tots. Moltes gràcies. Gràcies a tu una vegada més. Bueno, pues eh, nosaltres ja estem arribant al punt i final eh, d'aquesta primera part del test de s'entressa fort. És com dir que viguin assí a Fira Mercat Gandia perquè veuen el ampli d'ofertes que tenim per aprofitar. Tot a maulet de moda, és a dir, a preus que només es poden trobar així, aprofiten. I ara posem el punt i seguim perquè anem a parlar Eh, bueno, anem a escoltar l'entrevista que hem mantingut amb Emili Salfa, que és el responsable de fer una visita molt especial que tindrà lloc eh, demà dissabte i també el dissabte dia 26 en el context de la Universitat Popular de Gandia. Una visita per llocs emblemàtics i edificis emblemàtics de la ciutat de Gandia relacionats amb les seues llegendes. Ahí va. Llegendes i, i contalles de Gandia, Ese és el segon contingut del programa d'avui i estem amb la persona encarregada de realitzar aquestes visites guiades demà dissabte i el pròxim dissabte, dia 26. Emili Salfa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Llegendes bueno, eh, i contalles, ara ens comentaràs com planteges aquestes visites eh, complementàries, són rutes diferenciades, demà dissabte i el pròxim dia 26, eh, però quin és l'objectiu perquè, a més... Són unes visites, jo podria dir, originals i atractives. Bueno, hem tratat de, de recollir eh, la importància que té la transmissió oral que, en certa mesura, en les formes de vida actual eh, la cadena de transmissió oral es perd considerablement i entenem, hem tratat de recollir aquestes històries que es conserven en la memòria encara de les persones lligades a una sèrie d'espais de la ciutat. I això és el que anem a fer el dissabte, que ah. anem a parlar un poc pues, de tot això, del, del que, del que s'ha parlat tota la vida en la sí. ciutat i de les coses que s'han contat vinculades a cada un dels espais, normalment, espais importants, històrics. Sí. Mm. I estem així davant de, les, de la seu de la Universitat Popular de Gandia perquè aquesta oferta eh, cultural eh, s'emmarca, no? I és des de la Universitat Popular de Gandia i ha sigut tant l'èxit, Emili, que ja estan totes les places cobertes i podrien dir que la gent estiga atenta perquè podria haver una segona edició no, d'esta de, de visita. Eh, la veritat és que la Covid, la pandèmia, limita també les places. Sí. I, i bueno, el tema és que si sí, efectivament s'ha cobert, i bé, eh, n'hi ha llista d'espera i podria haver una segona edició. Eh, doncs Això ja arribarà. Parlem d'esta primera, arrenca demà dissabte. Eh, anem a fer un repàs no, dels espais. Eh, per exemple, arrenca tot en la raconada de Leandre Calvo, molt proper d'ací. Sí. Fes-nos un poc el resum del recorregut. eh, pues, anem a parlar un poc de les característiques de la ciutat, dels orígens, és a dir, d'on ve el nom de Gandia, de quin és la història de l'origen de la ciutat, eh, lligada al nom de Candia, i, i després parlarem també del tombament de les muralles, parlarem dels pixavins, sí, no. eh? parlarem dels pixavins, i en, en l'escola passarem per davant dels Borges, que més llege, personatges més llegendaris que els Borges no en tenim, són els, personatges llegendaris universals, fins i tot amb una llegenda negra, totalment injusta, però sí. en una llegenda ben consolidada. No? I després, a l'escola Pia, parlarem del tio de la porra, perquè és el personatge que en realitat l'estàtua que n'hi ha en el passeig d hauria d'estar davant de la porta de l'Escola Pia, perquè el tio de la porra està lligat bàsicament, doncs l'Escola Pia és el que l'ha conservat al llarg de més temps, en, el, en els 150 anys que té, i dins de l'Escola Pia parlarem d'un edifici que també està lligat en, en, en la quantitat de segles d'història que, que porta darrere, pues, té també les seues llegendes, no? La mala relació que ha sigut històricament entre els escolapis i l'Ajuntament, ah, que ah. acaba culminant la Fundació Leandre Calvo, precisament, que li dona l'ús públic que té en aquests moments. I, eh, lògicament, eh, parlarem també, entrarem en l'Església, en l'escolapia va ser presó en la guerra, en la presó, en la guerra, van haver fet luctuosos, es van afusellar a 20 persones en el pati de l'Escolapia, en una, un intent de fuga que va haver. Eh, eh parlarem de la figura del pare Faust, que és una figura capdalt per a la recuperació de tot el conjunt eh, per a la ciutat. I, eh, lògicament, també parlarem de dins de l'Escolapia el, el, el retable de l'altar major i els dos quadres més importants que hi ha, que són uns elements també un poc singulars que tenim en Gandia. Eh, després parlarem també de la fortuna de Porto, que, que està lligat molt proper d'allí, a la, on estava el magasin de taronja de Porto, i, i ja passarem a, a la seu, passarem per el carrer Major, també. Ah. En el carrer Major estava la casa d'Auxias Marc, i contarem com se supon que estava als voltants la casa d'Eusas Marc, perquè documentalment no està, i eh, després anirem a la seu, i la seu porta, lògicament, també el seu conjunt de, de, de llegendes i d'històries, sobretot la primera de totes és la de la delicada Gandia, sí. que és la la que tot el món sempre és sobre la que més s'ha literaturitzat, és sobre la que més s'ha escrit i lògicament pues, doncs és una cosa sobre la que es, posarem el que se coneix no, de l'origen de la llegenda. En la seu, lògicament, pues, doncs hi ha elements, la guerra, el, la desaparició del retable, l'incendi, on està aquest retable, eh, en la seu parlarem del patronatge de la Mare dels Desemparats, eh, parlarem també dels, a, de les atribucions que té la seu extraordinàries, com són la de l'abat Mitrat, en els seus símbols de pectoral, mitra, bàcul, com, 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 com si fos un bisbe, i, i de tot això que ve precisament d'una, diríem, d'unes atribucions que li va donar el papa Alexandre VI. És a dir, el papa Alexandre VI eh, va actuar com a el creador del nepotisme. Ah. És a dir, afavorir a la família. Sí, sí. I bueno, gràcies a això... Jo, i, jo, no sé, quant de temps està previst la durada de, de perquè hi ha molt, molt que contar. Sí, sí. Calculem unes tres hores. Calculem uh -huh. unes tres hores. Però, lògicament, eh, intentarem eh, lligar totes aquestes coses tan, acabant la visita en eh, l'església de Sant Roc, i en la capella del Beato, que per cert estan en obres i han començat les obres recentment, i bé, però dins de l'església contarem la llegenda de de la, del sant de Sant Roc, que porta una llegenda molt bonica, de tradició oral, i després explicaré un poc els milacres del Beato, perquè al llarg de segles han anat també transmetent-se alguns en una tradició, eh, diríem, eh, molt personal, i i bueno, pues, coses que la gent en general no coneix. O sea, sí. acudís, veu uns uns quadres, veu i no sap allò que vol dir, no sap interpretar-ho, doncs, No sap interpretar-ho i tractaré un poquet d'explicar totes aquestes coses. Eh, per tant, acabarem la visita allí i ja, lògicament, doncs, per a la pròxima etapa farem la segona, la segona la segon serà... part. El dia 26 està prevista la segona etapa per a completar aquesta primera també. Eh, són en total dos, tres, quatre, cinc, sis, set espais que el dia 26 eh, també completaran. Comenta sí. un poc també de forma resumida aquesta segona etapa. Passarem per, per, la, per el monestir de Santa Clara, que lògicament és l'edifici fonamental també de la ciutat, eh, lligat a moltes qüestions. Eh, passarem a l'Ajuntament, l'Ajuntament també té les seues pròpies llegendes i després eh, abans d'arribar al Palau recrearem un parell de fets eh, miraculosos atribuïts a la caiguda de xiquets de dalt d'un balcó uh -huh. un en el balcó del Palau i l'altre en el balcó de, proper de l'Ajuntament del Carrer Auxerres Marc i ja dins del Palau parlarem un poc també de les llegendes del Palau per acabar en, el, en la casa de la marquesa, el marquès de González de Quirós, i passarem per el carrer Raussell, on parlarem de la mort del Pelante, que va ser un assassinat molt famós de principis del segle passat, i acabarem en el Prado. I en el Prado parlarem, lògicament, de la llegenda de l'arbre de Raussell i de Paco María, del entranyable i de l'entranyable figura al llarg del segle XX de Paco Maria, que era eh, dit en l'expressió del moment, era el bovet de Gandia. No? Ah, I, eh, I, per tant, era una persona figura entranyable, recordada i volguda per tots, i parlarem d'aquest personatge. Eh, estem parlant de moltes històries eh, i tot això suposa que haurà, haurà suposat una tasca de, de, de recuperació, d'investigació, de contactes, eh, de parlar en uns en els altres. Eh, és una tasca complicada, però suposa que, que... que és que atrar... És gratificant gratificant en el sentit... Bueno, eh, estic dedicant-me darrerament a entrevistar a moltes persones majors, per, per allò que comentem, de que la transmissió oral va perdent-se, sí. i per tant pues, tindre una gravació d'una persona major que el conte, per exemple, El Miracle de la Peire, que és una de les qüestions que explicarem en la seu, contat en la tradició de la persona major que ho ha transmès al llarg de eh, fets que va ocórrer fa més d'un segle, i que aquestes persones anaven contant, és a dir, una cosa és el que diuen oficialment i l'altra és el que el poble contava i, per tant, eh, totes aquestes històries tenen aquest interès. I, i bueno, tratar de recollir tot això pues, ha sigut una tasca, per a mi, gratificant i, per tant, pues, vaig intentar transmetre aquesta passió o aquesta il·lusió que fa en conèixer aquestes històries per a la gent que està interessada en saber-les. Compartir tota aquesta eh, sabiduria efectivament popular, perquè estem parlant de llegendes i contalles de Gandia demà dissabte i el dia 26 estan ja les places ocupades ja totes completes, però estiguem ben atents a través de la Universitat Popular de Gandia perquè de ben segur per aquesta llista d'espera que es comentava Emili, hi haurà una segona entrega. Així és que interessantíssim conèixer la nostra història d'aquests testimonis eh, per a que no es perguen al llarg dels anys. Emili Salfa, moltíssimes gràcies. Ens molt agrada saber bé. que aquest camí teu per anar avançant no? i anar recuperant la història de, de Gandia, del nostre poble i dels veïns i veïnes de la ciutat, eh, pues, pot encara donar més de sí i hi ha molt que, que avançar i que allà estàs. Anirem seguint el rastre. Gràcies, Emili. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt final des de, des de la plaça Loreto a les portes de la Universitat Popular de Gandia, a este test de magasín. I si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos. Així, en Telesafor, esperem.